El pa i el producte local protagonitzaran la segona fira d'Inca que tindrà lloc el 28 i 29 d'octubre al claustre de Sant Domingo. Durant aquest cap de setmana es realitzaran diverses activitats com demostracions d'elaboració de llonguets i de pans especials. En aquest esdeveniment tan rellevant per al sector, doncs hi haurà una sèrie de participants que seran fons i pastisseries que elaboren producte, tenen producte d'elaboració pròpia. Podrà tastar la gent pans de diferents especialitats, pans de la marca Pa d'Aquí. Pa d'Aquí, que significa forn i tradició, són aquells fons que tenen producte d'elaboració pròpia. L'esdeveniment, organitzat per l'Ajuntament d'Inca i l'Associació de Forners i Pastissers de les Illes Balears, en col·laboració de l'Institut d'Innovació Empresarial, comptarà amb la participació d'11 forns d'arreu de l'illa i 10 paradetes de producte local. Després de la campanya de l'IDI, de lo de Pa d'Aquí, vàrem pensar que seria una bona novetat a dins les fires, ja que Inca és tradició lo dels forns i, evidentment, lo de Pa d'Aquí. Lo que volem és que després d'aquesta fira tothom sàpiga fer pa i sàpiga apreciar el pa tradicional. A més, també es duran a terme diferents tallers infantils i conferències, com per exemple La Vuelta al Mundo en 80 Panes, a càrrec d'Ivan Llarza. Aquesta fira que organitzam conjuntament amb l'Ajuntament d'Inca i l'Associació de Pastissers i Forners de Illes Balears s'emmarca dins la promoció de la marca Pa d'Aquí, que pretén posar en valor el producte local i sobretot el nostre pa, el pa que se fa d'obrador, i bàsicament pues, donar l'enhorabona a l'Ajuntament d'Inca, que amb iniciatives com aquesta el que fa és dinamitzar en aquest gremi, que la veritat és que s'ho mereix perquè fa molta feina, i des de l'IDI només donar suport a aquestes iniciatives que la veritat és que són molt necessàries i els ajuntaments i els municipis han de contribuir a fer. Així que res, moltes gràcies. Una fira on s'espera molta gent, ja que Inca és una ciutat amb una gran tradició del pa.